Les malifetes de l'Emil. El gran món d'Astrid torna amb aquest film per tota la família. A Catul, de l'Oneberga, Smolen, hi viuen l'Emil i la seva germana Ida. Els coneixes? Si és així, ja saps que l'Emil no para de fer malifetes i que per això l'envien al magatzem de la llenya. Ràpidament cap a llenya. Emil! Avui soparem amb tonguilles de patata. Que bé! Són tan bones com les patates. Per Ahlin i Penfilm han creat una pel·lícula d'animació basada en les històries d'Astrid Lindgren i les il·lustracions de Björn Berg. Apunta't a les aventures trapelles de l'Emil i la Ida. Les malifetes de l'Emil és la pel·lícula de l'any per les famílies. Descobreix www.pacmagic.cat.